Bon dia, bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. Avui és un vídeo molt important i molt guai. Com podeu veure, torno a estar vestida de la meva selecció preferida. I és que, sorpresa, torno a anar a un campionat d'Espanya. No paro, o sigui, literal que he anat a bastants campionats d'Espanya últimament, o no últimament. Al gener vaig anar a un, al desembre vaig anar a un, a l'octubre vaig anar a un, i ara, al març, vaig a un altre. Aquest campionat és amb la selecció catalana, que és el... Bueno, vaig anar perquè el meu pare està obrint la porta del pàrquing. Com us he dit, és el campionat d'Espanya per seleccions, però és de marxa. Bueno, que a tots els que he anat, que he gravat, han sigut de marxa, però per exemple el gener va ser un de cross. Tots els cops, com sabeu, que són amb la selecció, és també per equips. O sigui que, a més de ser com un campionat individual, amb la selecció, si aconseguim els menys punts possibles, perquè no és els més punts, sinó els menys punts possibles, doncs podem aconseguir pòdium. Està gravant? Sí. Bueno, ara hem fet una parada a Lleida per anar al lavabo. Però poca, tio. A veure. Hola chicos. Hola chicos. Hoy estamos... Nos vamos a Galicia. Vamos a ganar, porque somos los mejores. Vamos a ganar. Oh, yeah. Podeu parlar català, que just els vídeos els veig en català. És el campionat d'Espanya, Galícia, Pontevedra. Bueno, ens morirem a l'instant. Sí. Perquè heu vist el circuit? No. Dins els teus ulls hi ha una veritat. Diuen que hi som a temps, que mai és tard. Com podria no agradar-me si vist així és infinit el mar? A ver, cómetela. Hola chicos. Bueno, primera reacció de les nostres, bueno, la nostra habitació, que és de 3. Guau. Es muy bonito. En sèrio? Sí. Ai, no. A veure. Ai, que guai. Bueno, a veure, tenim tele, tenim mirall. Ai, bueno. Ai, la dutxa. Hòstia. La ducha. Ja, mira. Sí. Sí. Que petit. Uau! Vale, ja estem vestides. Ensenya. Hola. Uau, amb les malles, uau. I la Caral igual. I ara anirem a escalfar una estona, que bueno, seran uns 20 minuts màxim. Mitja hora. No crec que tanto. Que per cert, avui és el segon dia, o sigui, ahir va ser el viatge, bueno, no. Ahir va començar el viatge i avui hem acabat el viatge. I hem arribat a les 9 o alguna cosa així aquí i res, hem esmorzat i ara ens estàvem vestint doncs, per anar a escalfar, com he dit. I mireu, bueno, tot està fet una merda, però tinc la meva bandera, us l'ensenyaré. Mireu, espereu, Jo crec que aquí em veureu bé. És amb les firmes d'un munt de gent. Dels meus avis... Bueno, segueixo que se mata ja no sé per què, vale? Després, un munt de companys i companyes m'han fet firmes i, a més, la meva profe de francès, la Rocío, un beso. Mon courage, Daniela, tout va bien y arrive. És que no l'entenc perquè a més no es veu allà. La profe de català, no, o sigui, un munt de gent. I els que queden, perquè la Gisela, la Caral m'han de firmar. On està la Caral? On està? On està la Caral? Bueno, doncs marxem ja a escalfar. Desitgeu-nos que no ens plogui gaire, perquè, bueno... I anem a posar-nos la bandera, no? Jo que sóc més català que les anxoves de l'Escala o els galets de Nadal. Jo que tinc una erecció quan pujo el Pedraforca o faig trekking per Montserrat. Jo que voto Convergència i que tinc somnis eròtics a menjar. Bueno, mentre rodem estem fent un tour per Marín, superestètic. Ara no està plovent. No està plovent, però pots mullar les sabates. Per això m'he agafat sabates amb les que no competirem demà. Perquè si no, clar, demà començarem a córrer o a competir amb unes sabates emmulladetes i com que no. Què feu això? Ai, mira! Hola!
Hola a tothom. Ara hem fet la reunió de tècnica i ara anirem a dinar, que hem estat fent TikToks, hem estat donant una volta, però res, que està tot l'hotel buit. I ara... Wow, Claro, qué un avión. épico, qué épico. Bueno, el avión no tenía mucho. ¿Tiene forma de avión? Sí. Bueno, de avión, ¿sabes? Bé, ara les noies s'han marxat i us volia ensenyar el que podem veure tipus des de la finestra. Mireu allà, és una escultura que no sé quina és, la veritat, no em pregunteu. No sé si té història, però és molt bonica, la veritat. I res, ara a les 6 segurament anirem a fer un passeig per fer alguna cosa, que portem aquí 3 hores y la verdad es que yo ya me estoy aburriendo bastante, ¿no? Pero bueno, por eso necesitábamos, ¿no? Aburrirnos y descansar una estona. Pero claro, ya arriba un momento que pues apetece salir, ¿sabéis? Hola, chicos. Estamos hablando escondidas porque la Daniela está en el lavabo. ¿Sí mismo, pero? ¿En serio? A ver, vamos a ver. Obvio, vamos a ver nuestras fotos. ¡Oh, qué guapa! ¡Oh, re linda! ¡Oh! Os voy a grabar el pasillo, da mucho miedo, chicos. Vale, chicos, vamos a ir arriba a escuchar, a ver si están hablando de cosas interesantes. Soy una influencer, al contrario de la Daniela. La Daniela es un influmierder. Bienvenidos al canal de... ¿cómo era? Gaitaneros. ¡Gaitaneros! ¡Hola, gaitaneros y gaitaneras! ¡Hola, gaitaneros y gaitaneras! Mira, vamos tocando la puerta. Estamos subiendo las escaleras. La habitación perfecta. 504. Mira qué preciosidad, chicos. Huele a humanidad. Huele a... Por ahora os dejamos en paz porque ya hemos hablado de suficiente. ¡Mua! Hola, gaitaneros y gaitaneras. Ya nos estamos vistiendo. Pero ahora tengo un poco mal. Avui és el dia de la competició, que ahir al final per la tarda no us vaig gravar res. No vam fer res. No vam fer res. Poner si queréis que os llamen gaitaneros y gaitaneras. ¡Ostras! ¡Se me ha quedado perfecta! ¿Ves? Te lo Espérate. he dicho. Espérate ahora. Ahora estoy yo. ¿Estás viendo? No. Es que a ver, si tienes la mano encima nos vemos. Ya, pero es que siempre puedo. Buah, fatal. Pero para ver, ¿qué pasa con eso? ¿No? ¿Sabes qué pregunta? Claro, me dice, ay, se me echó. Vamos, pues me he disfrutado. Ya se te puede. ¿Por qué no quieres helado? Bueno, això està. Joder, aquí vamos a la chica. Bon dia a tothom, com esteu? Ja estic preparada, com podeu veure, avui és el següent dia. Estic preparada, el meu dorsal, 263, no sé si ho esteu veient vosaltres, al dret o al revés. He fet una trena, bueno, m'han fet una trena a la Caral. Aquí s'ha despeluchado un poco, però da igual, no passa nada. La veritat és que ara mateix no estic gaire nerviosa, o sigui, estic com amb ganes, no... Nerviosa no estic gaire ara mateix, però espereu, sabeu que encara queda bastant. Però que ara anem a esmorzar. La nostra competició és a les 2:20 i és molt tard. Llavors, jo a les 11 o alguna així tornaré a esmorzar, però un esmorzar ben fet. Esmorzaré aquí, doncs, no sé, lo que me apetezca. A ver, tampoco me tengo que pasar, tampoco me voy a comer un chucho, pero que puedo comer un poco lo que me dé la gana. ¡Hola! ¡Gaitaneros y gaitaneras! Wow, ¿cuánto tiempo sin hablar con ellos? Bienvenidos hoy a mi canal. No es broma, al canal de la Daniela Gaitán. A veure, ens hem posat-nos perquè em veieu. Espero que m'esteu veient bé, vale? I ara sí que he esmorzat de veritat, que l'últim clip que us he gravat crec que ha sigut on esmorzem, però ja no he esmorzat res, només he esmorzat un suc, perquè al competir tan tard, com us he dit abans, crec que us ho he explicat. Si esmorzo a les 9, després tindré gana, sabeu? Llavors, he esmorzat ara, que he esmorzat un cafè amb una torrada. Hola! Amb una torrada, amb molta marmelada, perquè no volia menjar-me dues. Llavors, he menjat una torrada amb molta marmelada i un plàtan. I nada. Avui jo crec que ho he menjat bastant ràpid, el plàtan. Així que està molt bé. Ara ja estic
recollint perquè bueno, no havia encara tancat del tot la maleta, que no s'han deixat les coses, la veritat. Lucas, saluda! Hello, amiguis. Gaitaneras, gaitaneras, nos vamos. ¡Oh! Se acaba el hotel. ¡Oh! Cuenta algo, Lucas. ¿Qué cuento? A No ver. podemos contar Lo eso que tú quieras. No me esperaba que este sitio tuviese tanto. Pero eso no lo digas, que si no lo voy a poner en el vídeo. Cuenta algo más positivo, por favor. ¡Más positivo! Era más positivo. ¡Como que está lloviendo! Me estoy empapando la cara. Se lleva vitamina D o algo, ¿no? La lluvia al menos. D o algo. Saludar. Saluda. Que soy famosa en YouTube. Saluda. Saluda. 125 seguidores. Saludar, chicos. 125. Joder, pero Saludar. ¿Me queréis seguir? No, por favor. Saludar. Que estem al circuit, mireu. Està gent competint, a veure si passa l'Ivan. I us ensenyo. Vinga, Ivan! Vinga, va! De cop i volta he aparegut jo. Hola a tothom. Soc la Daniela del futur, la Daniela editora. Abans de seguir amb els últims clips d'aquest vídeo, us volia comentar un parell de coses, vale? Primer de tot, ho sento per trigar tant en pujar aquest vídeo. Ha sigut perquè no he tingut temps, bàsicament. He estat d'exàmens, he tingut molts deures, a més va ser el meu aniversari, no sé què, bueno, que no he parat, bàsicament. Llavors no he tingut temps d'editar aquest vídeo. I segon, us volia dir que el que veureu ara d'aquests últims clips és molt poc. Primer de tot perquè abans de la competició no vaig gravar gaire, perquè vaig estar animant els meus companys i companyes i llavors em vaig distreure tal i no vaig gravar, i perquè estava una mica nerviosa també. I després de la competició tampoc vaig gravar gaire perquè estava una mica desanimada perquè la competició no va sortir com esperava. O sigui, no va sortir malament perquè dir que va sortir malament seria mentir-vos a vosaltres i mentir-me a mi mateixa. Vaig quedar cinquena d'Espanya, que estic supercontenta, però la cursa en si doncs, no la vaig gaudir gaire. El cap no va funcionar com havia de funcionar i doncs això, que no va sortir com esperava. I això, espero que gaudiu dels últims clips, encara que són molt pocs, però bueno, eso. Ens veiem en els pròxims vídeos, ¿vale? Adeu! Hola gaitaneros y gaitaneras. Ahora estamos en el autocar. Nos hemos quedado desde las de España. Buenas noches. Comiendo. Hola gaitaneros y gaitaneras. ¿Qué tal estamos? Bienvenidos a un día más. Ahora estamos comiendo nuestra pan de Young Formatge. Día. ¿Qué día estamos? Las finales de la Vuelta al Mundo en 3 días. Hoy es su último día. Bueno, el de la Vuelta al Mundo es la Vuelta a Pontevedra. ¡Wow! In search of someone else.